Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó! Per fi tenim nou contingut fresc que arriba des del Japó! Vale, i per què estem aquí a casa sentats fent vídeo? Doncs perquè algú en el seu moment, amb l'emoció i el cansanci i tot plegat, doncs no va fer la intro que tocava, Doncs sí, la veritat és que estem molt acostumats a aquesta zona de confort i clar, després de 3 anys vam tornar al Japó, tot molt maco, molt emocionats, però al principi ens vam oblidar de gravar. I vam dir, sí, ja ho farem, no ho vam fer. El cas és que això serà un vídeo molt curt, molt ràpid, per introduir-vos al que serà el contingut d'avui i l'aventura que vindrà després. I res, no sé si falta alguna cosa més o podem anar ja en el tema. Sí, podríem anar directe perquè de fet avui us donem... Bé, no us donem ni el carmelet, obrirem el carmelet. Exacte, això és el que a la comunitat es coneix com a fer hype. És a dir, avui encara no veureu el Japó, però ens veureu a nosaltres. Què més voleu? També us dic, que ens veureu en hores baixes. Però no passa res. Endavant? Endavant! Quines cares que portem. Oh, clar, hem dormit 3 hores. Estem ara mateix de camí a la primera escala, que serà a Alemanya, a Múnich. Sí. I estem bastant cansats, però moltes ganes. I tenim bones vistes. Ens ha tocat finestra. Sí, això sí. Molt guai. Ai, mira, crec que es veu... Oh! Aviam. Mira. No sé si s'ha pogut apreciar molt bé, però són unes vistes molt maques. Sí. I res, seguirem fent camí. Això ara mateix... Només ha fet que començar. No estem solcant el mar, però l'aire sí. Però els somnis. I els anels, Així que res, tornarem a connectar d'aquí una estona, quan ens avorrim, quan us vulguem explicar alguna cosa més. Sí. I seguim endavant. Som-hi. Oh, som-hi, vull volar ben amunt. Oh, som-hi, tots units, sí. Home, no em filmis així a prop, sisplau. Doncs, sincerament, tens un contrallum, la mar de maco, ara mateix. Ja hem aterrat en aquest primer vol, ara estem esperant per sortir i haurem d'anar corrent perquè l'escala és molt curta i hem de saber on som i on hem d'anar, d'on venim i on anem. On som i on anem? I no sé, alguna impressió, Bueno, estàvem molt nerviosos, ara estem una mica ja cansats i encara no ha començat això. Exacte, ens esperen 12 hores i mitja de vol i quan les haguem fet, gràcies, una altra hora més per arribar fins a Osaka, O sigui que ens espera un tute heavy, però aquí estem. Sí, aquí estem, feliços de la vida per anar al Japó, tu. Ja no importa el que vingui, som un equip imparable. No t'apaguis, no t'enreixis, res mai et podrà aturar. Hola, explica. La gent dorm. Com que la gent dorm? Sí, és la zona de relax. Relax, Ara estem a punt d'agafar el vol cap a Osaka. Torna'm a enfocar, si us plau, gràcies. Com anava dient, estem a punt d'agafar el vol cap a Tòquio. I ens queden unes 14 horetes, si Més fa o una fa. menys, sí. Doncs així. Pues res, aquí a Alemanya està plovent, no sé si ho aprecieu. És una Alemanya fosca. Sí, i aquí tenim a la Mary amb 200 capes, i no sé com no t'estàs morint de calor. Que les capes són els coixins. Ah, No ho és veritat, saps, que els coixins, sí. Doncs res, seguirem la nostra ruta, la nostra aventura, i seguirem, doncs cap endavant, sempre cap endavant. Confia en la victòria, sóc aquí per animar-te. Deixa lliure la teva imaginació, tu sempre pots amb tot. 燃料の搭載作業中でございます。つきましては、ご搭乗中のお客様は Només estem fent aquest vídeo perquè veieu i 皆さんには escolteu el 本日は japonès. ご搭乗後大変お待たせいたしましたが、この飛行機は燃料搭載の作業も一応へ Ja només queden 10 hores i 45 minuts. Fa una horeta que hem agafat el vol i res, aquí estem veient el nostre propi avió com fa tota la distància. La Mary està una mica cansada
cansada ja i acabem de començar, just. Vols dir que has de sentir alguna cosa, jo crec. No ho tinc molt clar. La gent està molt tranquil·la aquí en el vol, nosaltres som els liantes, Liantes. Fem aquí vídeo de YouTube i aquestes coses, però és el que té la vida de l'influencer amateur, no? De l'influencer però que no cobra i que no viu d'això i que no li paguen viatges i que no... Però us té a vosaltres. Exacte. Això no us ho esperàveu, Aquesta us ha tocat més, us ha tocat aquí, Jo és que crec que no se sent. Sí, home, sí que se sent. Sí? Jo crec que sí. Se sent? Sí, home, sí. D'acord. Bones nits. Estem a 1 hora i mitja d'arribar a Tòquio. No hem dormit en tota la nit. No hem pogut dormir, o sigui, ha sigut impossible. I ara mateix estic que no... Almenys jo no sóc persona. Ves amb força, agafa aire, podràs tocar les estrelles. Per fi podem dir que som a terres japoneses. Ja hem passat tots els controls de duana i tal, i ara anem a buscar l'últim vol, que serà el més curtet de tots, i esperem que passi ja, Sí. que és el que ens portarà a Osaka. Estem Dels rebentats. avions i dels aeroports i de no dormir, Correcte. perquè no hem dormit. Així que res, farem aquest últim vol, anirem a deixar les coses, ens relaxarem i no patiu, que tornarem a connectar moltíssimes vegades, però haureu de veure la resta de vídeos d'aquesta aventura per Japó que semblava que no arribaria mai. Exacte. Arribats a aquesta part del vídeo, volem fer-vos una recomanació. Moltes vegades, quan fas coses i veus que no van bé, dius, vale, no ho faré més. Doncs nosaltres volem aconsellar-vos perquè no us passi a vosaltres. Si aneu al Japó, que la parada que feu a l'arribada sigui la parada final. És a dir, nosaltres en aquest cas el que vam fer va ser arribar a Tòquio i agafar un petit vol fins a Osaka. Però, esclar, ja en portàvem 2 de vols. Era el tercer que agafàvem. Ganes de tornar-ne a agafar un altre? Gens. Per això us recomanem no fer més d'una escala. Al final dels errors se n'aprèn i aquest considerem que va ser el primer que vam fer en aquest viatge. Però no passa res. Seguim! Què? Us ha agradat Japó? L'heu vist prou? Doncs ja és suficient. Ja està, aquí s'acaba l'aventura, No, tornem a estar aquí perquè algú no només se li va oblidar fer la intro del vídeo, sinó que al final, al tancament, també. A veure, no estem acostumats a gravar a fora. Va ser tot un aprenentatge, també us ho he de dir. Estem acostumats a estar aquí, amb el nostre guió, la pantalleta, la central... M'enteneu? I quan vas a fora, pals, llums i històries, doncs no hi estem acostumats. Una anècdota que volíem compartir amb vosaltres és que l'últim vol de Tòquio a Osaka, una hostessa ens va veure i bé, va veure la dessuadora que portava en Sabri, on hi havia Kimetsu no Yaiba. I què ens va dir? Doncs curiosament resulta que aquell moment la companyia Ana estava fent una col·laboració amb Kimetsu no Yaiba i quan ens va veure, doncs va riure, ens va dir en japonès que agaféssim i el que ens va donar és això. Quin detall més bonic que va tenir, perquè només ens ho va donar a nosaltres. Abans hem dit que us aconsellàvem no fer una segona escala, però ja que la vam fer, almenys ens vam emportar un bon record. Ja veureu que a mesura que avança el viatge i els vídeos, a poc, no molt més, però ens anem adaptant al medi i sembla més professional, o almenys això esperem, ja veurem la màgia de l'edició que aconseguim. Però el cas és que no patiu, perquè en propers vídeos tindreu tot això. No sé, estic molt emocionada. Fins que puguis descansar en pau i fer rajar tot l'amor que has estat guardant arreu de tots infern. Els dibuixos llueixen, pren-me riu i sigues la meva reina. El meu futur ja brilla, el meu futur ja brilla, el meu futur ja brilla. Ara mateix soc molt feliç. Teniu ganes de veure'n més? Doncs molt aviat no us ho perdeu al vostre canal de confiança, Aventura per Japó. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials: Facebook, Twitter, Instagram, Twitch i TikTok.
Com sempre, moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó!